És moment de parlar amb el Col·legi Oficial de Metges de Tarragona i ho farem amb el psiquiatre, el doctor Antonio Labat, membre honorífic, com dèiem, de la Comissió Deontològica del Col·legi. Benvingut a Carrer Major. Hola, bona tarda. Com hem començat explicant a la introducció, que el dia 13 de gener es va celebrar el Dia Mundial de la Lluita contra la Depressió. I doncs avui amb vostè voldríem parlar d'aquesta primera pregunta. Malaltia o trastorn? A veure, és complicat això de malaltia o trastorn. Quasi te diria que habitualment en la psiquiatria cada vegada anem més a parlar de trastorns que no passen malalties. Perquè malaltia pot ser que està més vinculat des del punt de vista somàtic a que hi ha una causa concreta que afecta. Mentre que en el trastorn pot ser molts factors que influeixen i a vegades no solament interiors, també exteriors, o no solament exteriors, sinó també interiors. E inclús el concepte de malaltia sembla que és algo que ens fa a nosaltres com elements passius que adquireixen una malaltia. Mentre que en la psiquiatria o en el trastorn mental o en els aspectes psicològics, nosaltres som una part protagonista en la qual no solament som receptors o passius, sinó que també són elements actius que, sense voler, evidentment, també participem e inclús generem aquests trastorns. Clar, quan ens diuen que tenim una malaltia ens sentim com passius perquè no, sembla que no hem pogut fer res i que hem rebut doncs, tenim la mala sort de rebre una malaltia. Però segurament l'altra banda també fa que molta gent se senti culpable, no? Perquè segurament per algunes coses que ha comès, que ha fet, que ha viscut, doncs acaba tenint doncs, aquest trastorn o aquesta malaltia, potser, no? Sí, va per ahí, perquè d'alguna forma, a veure, hi ha malalties, i no estic parlant de les malalties psicosomàtiques, que ja de per si ja estan dient que hi ha un component psicològic, que probablement qualsevol malaltia pot tenir un element psicològic, puesto que és la persona, el subjecte, el que se sent afectat. Per tant, la valoració subjectiva i com respon, doncs això depèn a vegades de com l'afrontes, no? Del teu estat d'ànim o com te prepares o si tens elements, diríem, optimistes o positius o són negatius o pessimistes. Això, en qualsevol malaltia, segur que té una importància de la mateixa manera que a vegades es dona una medicació falsa que li diem placebo, i un placebo pot ser útil. M'ha millorat i potser doncs, eren polvos de talco en una càpsula o bicarbonat. Per tant, això vol dir que el component psicològic sempre està present. El que passa és que, per exemple, jo què sé, en un sarampió, en una febre tifoidea, en qualsevol qüestió, és un element extern molt evident i que si no actua sobre aquest germen o factor, doncs és més difícil que pugui superar-lo el cos amb les seves defenses. Per algú tenim defenses, encara que ara parlem més del sistema immunològic. Jo quan era petit, tothom no parlava de sistema immunològic, parlava de defenses. Aquest noi no té defenses. Bueno, doncs avui diríem no, el sistema immunològic no ho té ben estructurat. Mentre que en els trastorns psicològics o trastorns psiquiàtrics, doncs els elements, sobretot, més importants són els que estan constituïts per el propi individu i el seu entorn. Per exemple, sí que hi ha persones que tenen una tendència que pot ser de tipus hereditari o psicològic, però inclús no podem dir això és un problema de l'herència i no podem fer. Inclús en problemes psicològics en el que s'ha vist que hi pot haver una càrrega hereditària a nivell familiar, com a mínim el 50% no és determinant de tipus genètic, sinó que és de tipus psicològic. Psicològic què vol dir? Que nosaltres podem d'alguna forma actuar. Com podem actuar? Evidentment,
d'una manera, diríem, tenint una actitud més positiva, tenint una motivació per les coses. I això genera endorfines i altres coses que faciliten el que s'escampin moltes de les coses. Si nosaltres tenim una situació doncs, pessimista, derrotista, que creiem que no podem fer res i, per tant, no lluitem, estem sense voler, facilitant que les coses, en lloc de desaparèixer, doncs, creixen dins de nosaltres o de nosaltres. Ha parlat d'aquesta herència, que tant pot ser genètica com també podria ser conductual, perquè és veritat que també es parla molt d'aquests patrons, no?, de conducta, d'allò que se'ns ha dit des de petits, sigui a l'escola, sigui a casa, també podria ser, no? Hi haurà persones que tenen una actitud derrotista davant la vida, perquè segurament també és el que sempre han sentit al seu voltant i justament és difícil, no?, que tu siguis molt positiu si potser els teus pares o els teus avis doncs, tenien aquesta visió pessimista de la vida? Sí, clar. A veure, nosaltres visquem tothom, però les persones més inclús que els propis animals, perquè els animals també tenen un entorn, diríem, no? Però les persones tenim un entorn i aquest entorn és social, és de comunicació, és de relació, és de parlar, és de sentiments. I això, quan som petits, quines són els que estan amb nosaltres? Amb nosaltres estan els pares, els germans grans, els tiets, la padrina o qui sigui. I totes aquestes coses transmeten a nosaltres una situació que pot ser positiva o negativa, de sentiments, de pensaments, de comportaments, de conductes. I totes aquestes qüestions es podran a nosaltres marcar. Marcar què vol dir? Que ens diran cap a on podem anar. I nosaltres tindrem dues possibilitats com a mínim de forma caricatural. O acceptar-les o rechaçar-les. Si nosaltres fem un rebuig, doncs, que a vegades és important. Mira, el primer rebuig important que fem tots, ho has fet tu, ho he fet jo i qualsevol persona, és dir no vull, no. I això ho fem al voltant dels 3 anys. A partir de fins que nosaltres neixem, doncs som passius i estem oberts a lo que sembla. Si ens riuen, la mare, l'àvia, qui sigui, nosaltres riem. Si ploren, posen una cara trista, no sé què, nosaltres fem la mateixa. És com si fos un mirall i nosaltres fem aquesta qüestió. Després, quan tenim un any o dos, habitualment, vine, porta'm això, fes tal cosa, i nosaltres ho fem quasi d'una manera automàtica, com si nosaltres fóssim un braç més de la persona que ens està dient. Però quan el cervell i tot el nostre organisme es desenvolupa, que és al voltant dels 3 anys, ja comencem a tenir el cervell amb una mica més d'estructura neuronal, etc. Ja comencem a tenir idea pròpia de nosaltres, de nosaltres mateixos, i diem, no vull, jo vull ser. I llavors aquí és la primera lluita. Està dient, agafa'm això, no vull. Bueno, doncs això és fonamental, encara que sembli el contrari, perquè és la forma de que t'estàs diferenciant de la resta, de l'entorn, de la teva mare, el pare, el germà, el mestre o qui sigui. I per tant, això te dona identitat pròpia. Això, com tota la vida, s'ha de fer amb mesura, perquè si ens anem als extrems, doncs va, tan dolent és el que diu no a tot, solament per dir no a tot, com el que mai diu que no i sempre diu si guana i al final el mateix tampoc et té. Vull dir que s'ha de buscar. Però bé, bueno, això què indica? Que nosaltres que estem dintre d'un context social, d'entorn, aquest entorn es influeix molt. El segon moment en el que la nostra rebel·lia, jo diria la primera és aquesta dels 3 anys, la segona és la de l'adolescència. Aquesta adolescència que també és necessària i és un canvi neuronal, d'organisme, d'hormones, és la identitat inclús de la persona cap a
sentir-se persona, home o dona, del gènere que sigui, etc. Però, a més, no solament això, és vull ser jo. Hi ha una lluita per trobar-se un món diferent en el que ell digui jo sóc jo, independent de la resta. Això a vegades costa. Però dintre de tot això, segons com ho puguin manejar, doncs ho podem manejar d'una forma ben estructurada, coherent, que ens doni a nosaltres una espècie de satisfacció, d'autoestima, de felicitat, de motivació, d'identificar-nos amb les nostres, a les coses que ens poden agradar, de buscar una sortida que ens doni un lloc social, personal, de desenvolupament en tots els sentits. I llavors això seria la millor protecció per les trastorns mentals. Aquesta autoafirmació, no? Aquests límits de la personalitat, suposo que són aquests límits saludables. Jo li volia començar amb un titular que és preocupant i justament crec que els dies internacionals són fets per donar visibilitat a problemes que tenim com a societat i com a humanitat. 300 milions de persones al món pateixen depressió i està considerada una de les primeres causes, la primera o la tercera causa de discapacitat. És realment un problema preocupant. Clar que és un problema preocupant, però és un problema preocupant perquè, en definitiva, això vol dir que el món no funciona bé. Uh-huh. El món no funciona bé. Aquí sí que no podem dir que és culpa de gèrmens, de virus, d'una bacteria que és pro depressiva o pro ansietat o pro esquizofrènica o pro no sé què, sinó que la constitució del propi individu està en relació a com ell té de buscar les maneres de sentir-se feliç amb si mateix, que és el més important, si mateix, i que això significa que els altres ho reconeixen com una persona devalua, entre cometes, en el sentit personal, afectiu, en tots els nivells, doncs llavors això és el que compta. Si estem en una situació en la qual la pròpia societat té uns valors que a lo millor no és això el que s'està posant sobre la taula, si són altres factors o altres valors que són, no sé si econòmics o si són de no tenir responsabilitats o de lo que sigui, doncs llavors aquestes qüestions no faciliten el que una persona es pugui trobar a gust. I al final, bueno, doncs o bé està en quadres de tipus depressiu o de tipus ansiós, que és el que està dient ara, i quan estem parlant de perquè clar, la paraula depressió es parla quasi d'una forma molt genèrica, no? Clar, dir depressió és dir molt i no dir res, perquè dirien, home, qualsevol persona que té una pèrdua vol dir que aquesta pèrdua li representa un forat. I aquest forat, des del punt de vista quasi físicament parlant, un forat és una depressió. Hasta des del punt de vista físic, una depressió és un forat, és un pou. Algo que et falta. Això és una tristesa. Si a un té li falta una persona que estima, familiar o amiga, doncs és lògic que estigui trist. Això es pot dir depressió? Podríem dir-ho, per què no? Però, com comprenem que la causa és aquesta, entenem que és lògic que la tingui, per tant, no parlem de depressió en el concepte de trastorn o de malaltia, sinó que ho diu, home, està trist, és que és natural. Seria diferent si al cap d'un any o dos anys, jo diria un any, aquesta persona continua estant preocupada, enfonsada per la pèrdua d'aquest ser estimat, diré, home, ens tenim de preocupar perquè això és com una ferida. Una ferida es té de curar a la llarga o a la curta.
T'ha de fer un procés de cicatrització i al final, doncs, cura, te podrà deixar una marca, com la cicatriu, però ja no fa mal. Llavors, això és. Altres vegades és per factors que no coneixen tan o són altres variables que no són la pèrdua d'un ser estimat, sinó que poden ser factors econòmics, de relacions amb uns amics o una persona estimada i que s'ha perdut, perquè has perdut el treball, perquè les relacions no funcionen, perquè a casa les coses no marxen bé i llavors doncs, també som capaços de produir un sistema que podem dir ansietat o depressió. La depressió vol dir que estàs més enfonsat, mentre que l'ansietat estàs més nerviós, més inquiet en una situació. Tots parlem ara, que s'ha fet la paraula, sí, que globalitza tot, l'estrès. Sembla que qui no té estrès és aquesta situació de tensió que, bueno, que a petita dosis és bo. Una mica d'estrès, una mica, unes gotetes, ja van bé, com l'ansietat. L'ansietat, unes gotetes van bé. Perquè ansietat què vol dir? Estàs alerta. Estàs alerta a les coses i, per tant, estàs despert i estàs pendent de veure què és el que succeeix per poder respondre bé. Mentre que això no et pugui afectar, enfonsar-te, bloquejar-te en l'activitat normal, doncs, sinó tot el contrari, que te la facilita, això és bo. Però en el moment que això te bloqueja, doncs llavors ja és un element que la dosi ja no són de gota, sinó és d'un xorro que te bloqueja. Com que estava parlant que els factors són multifactorials, no? Que pot ser doncs, una cosa concreta que tindria tota la seva coherència, que un dol, una pèrdua, una crisi econòmica, tot això, són factors que tenen molta importància i, evidentment, poden portar-nos ansietat o una depressió. També podria passar, perquè ha començat parlant dels valors com a societat i dels valors personals, podria passar que el cúmul de molts anys de viure, sigui amb incoherència, sigui amb aquesta negació, sigui amb una actitud davant la vida, seria com un got d'aigua que es va omplint, omplint, omplint fins que un dia peta o vessa? Sí, clar. Clar. Moltes vegades una persona pot estar, diríem, suportant, acumulant una sèrie de factors, diríem, tensionats, negatius, d'estrès, de lo que sigui, d'això que dirien que no li omplen o no li creen un benestar interior, però que els va suportant perquè no queda més remei o perquè ell mateix considera que té de lluitar. I si al final tot això arriba un moment que ell és incapaç de poder-lo, entre cometes, resoldre o solucionar, doncs al final és la gota que rebossa el got o la sardina que fa xafar el ruc. Sí, efectivament. Quina és la solució? Quina és la llum que podem aportar davant d'aquesta situació que, com dèiem, segons dades de l'Hospital de Sant Pau, en una piulada, deien doncs, que aquest 2023 un 5%, 5 de cada 100 persones, patirà depressió. Quina és la llum? Què podem fer? Quan ho detectem, acudir al professional, no normalitzar-ho, no deixar que això es cronifiqui. Què podem fer? Mira, és molt complicat donar una recepta, perquè la recepta sempre serà individual, la qual no estic dient que eludo la pregunta ni molt menys. El que vull dir que receptes per tothom igual no n'hi ha, primera. La segona, perquè a vegades una part pot dependre de la persona en si mateixa, de cada un de nosaltres, i altres depèn dels valors que la pròpia societat està posant. Si la societat tingués uns valors en què els aspectes humans, els aspectes de sentiments, d'emocions, etc., li donessin un valor més, però estic parlant inclús de la pròpia educació. Estic parlant de com això es té d'abordar al col·legi, a l'institut, a la universitat, a les relacions humanes. Vull dir que, per tant, no estem parlant solament
de la família o de l'individu, és la societat, perquè en definitiva, com visquem dintre d'una societat, ens tenim d'adaptar dintre del possible a aquesta societat amb les variants pròpies naltros, o per donar-li forma, per evitar que quan te ve una cosa que pot fer mal, per deixar així, etc. etc. La segona, ja t'estic dient amb el que ara te comentava. L'individu, la persona, té molt que veure. I t'ho deia també al principi. Si eres un element passiu i quan parles de que uf, cada vegada haurà més depressions al món i ho dones com algo que no podem fer res perquè això és una llosa que ens ve al damunt, i jo tinc la sensació de que no puc lluitar amb això i que com és així, doncs, bueno, no em queda més remei que assumir-lo. I ja quasi miro a veure si tinc una mica de tristesa, una mica de nerviositat, una mica de no sé què. Sí, mira, ja m'ha agafat. I llavors què tinc de fer? I si és un eslògan, tens d'anar al metge, doncs llavors vas al metge. Què és el que està succeint ara? Doncs que està bloquejat tot el sistema sanitari a nivell de la primària, a nivell d'urgències, a nivell d'hospital, vagues per tot arreu, inclús per Londres, no solament al nostre país. Més. També és veritat que la pròpia societat, inclús els nostres polítics, i parlo a nivell general, no parlo a nivell d'Espanya, o sigui, no ho estic dient com una qüestió política nostra, en general. La salut és un dret. I sembla que tenim un dret. Home, és un dret, però no perquè m'ho tinguin de solucionar. Jo també tinc dret. Per tant, no és algo que el dret a no sé què. I si no ho tinc, m'ho tenen de solucionar. Perquè això, sense voler, em fa que jo sigui un element que demana que m'ho solucioni, perquè no és un problema meu. Una altra cosa és que hagi de compartir, que la societat t'ha d'ajudar quan tu ho necessites, però que tu t'has de posar també de la teva banda. I aquest posar de la teva banda és com parlant de l'esforç. Ara cada vegada es parla de que la societat nostra cada vegada té menys esforç. Doncs l'esforç és necessari perquè tens de lluitar per aconseguir coses. I això significa doncs anar contra una tendència, des d'esforçar-te, i això també genera elements positius. Doncs igual que això passa en el coneixement, en el treball, en els estudis, en qualsevol, també succeeix en relació a qualsevol trastorn mental o inclús una malaltia. És a dir, tens de tenir una actitud lluitadora i positiva. I aquesta és imprescindible. I aquesta és la primera. És a dir, no quan la primera cosa que tinguis, bueno, aniré al metge perquè m'ho doni. Perquè entre que el metge té poc temps, t'ho solucionarà donant-te una pastilla, perquè és més fàcil donar una pastilla que costa 2 minuts que parlar amb tu que costa mitja hora. I si no hi ha medis humans per atendre, doncs com no tenen aquestes mitja hora, doncs en lloc de dir-te que no te poden atendre, doncs surten més donant-te una pastilla. Tu te'n vas content i jo també. Però a la llarga, després dient, Espanya és dels països que més ansiolítics d'Europa consumeix. Bueno, i què hi farem? Ho tenim de solucionar amb tranquil·litzants o tenim de posar també una part nostra per intentar lluitar. Això no vol dir que quan la cosa és grossa, a veure si ens entenem, llavors aquí, per això està la sanitat i per això està per poder-nos ajudar, a veure si ens entenem. O sigui, això és el de sempre. No és ni blanc ni negre, hi ha grisos. Bé, doncs per avui ho deixarem aquí. Moltes gràcies, doctor Antonio Labat, membre honorífic de la Comissió Deontològica del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. Gràcies per haver-nos fet aquest tastet al món de la depressió i crec que ha sigut una radiografia molt, molt global, no?, del que està succeint, com dèiem, a la nostra societat, que té molts problemes multifactorials. Gràcies a vosaltres i a tu personalment, Gemma. Bona tarda.
Una tarda.